en Chochelinas, ya huele a feria. El lunes se celebrará la Feria de Mayo con multitud de actividades. Començant dia 30 amb una competició de crossfit de Chochelinas i sobre baixa amb activitats infantils i el tradicional espectacle equestre i després la verbena. Dia 1 del matí, a les 8:30 s'obriran les paradetes, a les 10:30 ja la rebuda d'autoritats, estàu tots convidats. A les 12 tenim l'espectacle de motociclisme, del mediodia de Zamora, i després ja sobre baixes, l'espectacle equestre a les 5 i l'espectacle de ball de Sant Nímer de l'Estil i el concert del Festival Rock and Roll d'Estany. Ara ja ha passat tot això de pandèmia, per que tornem a una normalitat i és el dia gran del nostre municipi, dia 1 de maig. Tindrem al voltant d'unes 240 paradetes, són moltes paradetes de diferents coses, vestir, menjar, fem de tot, un mercat artesanal que tenim cada any. I bueno, pareix que després serà la darrera d'aquesta legislatura. Tothom que ha volgut participar no ha tingut cap tipus de problema. Agrair als comerços locals, que aquests n'hi ha que no se compten com a paradetes, però sí participen, tant restauració, fons, bars, en fi, molt diversificada. És una cosa que, com bé dèiem, Chochelinas, dia 1 de maig, capital de Mallorca. Des d'aquí convidar a tota la gent de Mallorca, Menorca, Eivissa i Formentera, malgrat siguin un poc en fora, que vinguin a participar d'aquest gran dia i a disfrutar.